algún ex. La senyora Pilar Rebaca i Mas, que és advocada i membre també de la Comissió de la Dignitat i també de la sectorial de persones represaliades de l'ANC. El senyor Vicenç Villatoro i la Molla, escriptor i director del Memorial Democràtic. La coordinació de l'acte la portarà la Núria Cartanyà, que és periodista de Tarragona Ràdio i amiga, que això és molt important. Per acabar, no puc deixar de donar les gràcies a la senyora Laia Altadill, que ha vingut expressament des de Brussel·les per col·laborar en aquest acte, perquè aquest acte sigui accessible en la llengua de signes catalana. Repeteixo, moltíssimes gràcies per la seva assistència i, Núria, l'acte és tot teu. Gràcies a la Rosa Rossell i amb aquestes paraules de benvinguda en què ha obert l'acte la coordinadora de l'ANC de Tarragona. L'acte, de fet, no és meu, jo simplement donaré pas, introduiré, us presentaré, crec que la presentació doncs, inicial ja està feta, i seran ells els que tenen moltes coses que explicar. Taula rodona, xerrada, conferència, com que tothom ha pensat en un format diferent d'acord amb el que ens volia explicar aquesta tarda, serà un format una mica flexible i lliure, però sí que us diré que potser deixeu dubtes, preguntes o comentaris pel final per no interrompre doncs, tota l'explicació, d'acord? Que en alguns punts jo crec que serà bastant emotiva. Mireu, començo presentant el Vicenç, després el Josep, després la Pilar, amb la Pilar ens quedarem, ¿vale? Perquè m'agradaria que comencessis tu a explicar la teva vivència per situar-nos tots. Però per començar us presento, us dic el currículum, i us faig una pregunta simplement introductoria per començar-vos a sentir la veu i provar el micro. Vale? A veure, el Vicenç Villatoro, us presentaré una miqueta més àmpliament. És escriptor, periodista, llicenciat en Ciències de la Informació i també gestor cultural. Com a periodista doncs, ha treballat per diversos mitjans, va ser director de l'Avui, per dir-ne algun, cap a la secció de cultura de TV3, entre moltes altres coses, mitjans doncs, per tots coneguts. Com a escriptor, em consta que ha publicat una dotzena de novel·les. Ara ens hauries de dir quina és la teva millor, però on comencem? Però per de novel·les de ficció, doncs també llibres memorialístics de poesia, de divulgació i d'assaig. Darrerament, sembla que a la seva darrera trilogia parla sobre el segle XX de Catalunya i parla de temes com la identitat i la migració. Com a gestor cultural, entre moltes altres coses, ha sigut director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona i recentment, i això és el que justifica i fa molt valor la seva presència aquí, i dic recentment perquè és des del setembre de l'any passat, va ser nomenat director del Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya. No sé si és el primer acte que fas a Tarragona des que és director del Memorial, no? Sí, obre el micro. Així toca felicitar. T'hem de felicitar o és una llosa, això? Ara que ja portes uns mesos al càrrec, t'hem de felicitar o t'hem de compadir? No, jo crec que s'ha de felicitar. Vull dir, sempre que tens la possibilitat de fer coses en un àmbit que t'agrada i que a més tens la sensació que és la davant del país, que no és un àmbit allò lateral, perifèric, sinó que una bona part de la construcció del país passa precisament per resoldre els seus temps de memòria, però jo crec que és motiu de felicitació, després vol dir que m'ho passi bé totes hores, eh? Però jo em sento perfectament felicitable. De temes que tenen a veure amb la memòria democràtica possiblement hi ha molts, però la patata calenta que tenim avui aquí és via la Laietana 43, no? Això és el que anirà tot plegat. Vicenç, així ràpidament un titular, després aprofundirem. Què cal fer amb via la Laietana 43 i sobretot què s'està fent? A veure... Ràpid, eh? El que es fa és demanar poder fer. No es fa res perquè en aquests moments via la Laietana és l'única cosa que segur que no hauria de ser, que és un ocell possible. És a dir, és perfectament discutible quin seria el seu millor model de gestió, si hauria de ser un lloc dedicat a la tortura, si hauria de ser... Però el que no pot continuar sent és una comissaria. És a dir, si ens hem parlat dos minuts, ja sé que vas dir que era curt, però els espais carregats són en un cert sentit sagrats,
perdó, ballant un riu, però és la teòrica, perquè ells podran posar molt més pràctica, i per tant li puc posar una miqueta de teòrica. Ja, Mircea Eliade escrivia una vegada en un llibre que es diu El Sagrat i el Profà. Diu, per una persona creient, un espai no és igual a un altre espai, i un temps no és igual a un altre temps. I això és la clau per l'espai sagrat. Jo que no sóc creient, i vaig treure la paraula creient. Per una persona, un lloc no és igual a un altre lloc. I un temps no és igual a un altre temps. I els llocs on hi ha hagut patiment, on hi ha hagut dolor humà, on hi ha hagut tortura, mort, són llocs que han de ser tractats laicament com a sagrats. I que no tractar-los com a sagrats és el contrari de sagrat, és profar, profanar-los. Oi que a Auschwitz no hi muntaries un vídeo? Oi que no? Oi que hi ha coses que no es poden fer a Auschwitz? Oi que hi ha coses que no es poden fer a Mauthausen? Doncs hi ha coses que no es poden fer a Via Laietana. I una de les coses que no es poden fer, probablement la primera de totes, la que més profana la seva memòria de dolor, és que continuï sent allò que era quan es generava d'una manera més explícita aquest dolor. Per tant, què s'està fent? Intentant que deixi de ser el que és, però això té alma. I per tant, el que s'hi pot fer, dependrà de ser raons. Després et preguntaria, per entrar en situació, o més al detall, com estan les negociacions? Entenc que hi ha negociacions sobre la taula. La paraula negociació és una paraula que té a veure amb negoci i que vol dir que un hi posa i un altre hi treu. Demanar algú que no et vol donar no és exactament una negociació, però això hi és. Ara continuem, i sense veritat d'oro. Presentem també Josep Cruanyes, ell és advocat i historiador. És actualment, corregeix-me, Josep, si m'equivoco, president de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics, una entitat vinculada a l'Institut d'Estudis Catalans. Va ser secretari de la Comissió de Llengua Catalana del Consell del Col·legi d'Advocats de Catalunya i treballa des de fa molt de temps en la defensa dels drets lingüístics dels catalanoparlants. Especialitzat en història contemporània, en temes de propietat intel·lectual, de drets lingüístics, també té una bona part de la seva feina relacionada amb reclamar que retornin aquella documentació confiscada durant la dictadura franquista a Catalunya, tot això a través de la Comissió de la Dignitat. Llibres publicats al respecte dels papers de Salamanca, per dir-ne un exemple d'aquesta temàtica. El 2018 va ser elegit vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana, per tant ara és ex d'aquesta entitat que avui el convoca. El 2018 també va rebre la Creu de Sant Jordi, llegeixo literalment, per la seva valuosa contribució a la defensa dels drets lingüístics del català com a president de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics i com a secretari de la Comissió de Llengua Catalana del Consell dels Il·lustres Col·legis d'Advocats de Catalunya. Tot plegat molt llarg, però dic que el Josep té moltes coses per explicar-nos avui. Josep, bona tarda. Obre el micròfon. Bona tarda. Bona tarda. Et preguntem, perquè abans m'ho comentaves i m'ha fet la impressió que podies aportar moltes coses sobre això, només per introduir també el tema. Encara dura aquesta tanta repressió, certa repressió, encara dura. Bé, la Laietana no és només que l'edifici no estigui ressignificat, sinó que té una ombra allargada. De fet, una de les qüestions que planteja el fet de Via Laietana, i sobretot ara que explicarem doncs, els actes que s'hi fa, és que es posa de manifest que l'actuació de repressió política, que vol dir repressió, detenció i tortures, es van fer d'una manera sistemàtica a Via Laietana fins als anys 90. 90? Fins als anys 90. I això ho hem vist en testimonis que han vingut allà a explicar les seves detencions i que expliquen cada dia. Això és una de les qüestions que planteja i que ens ajuda a situar la qüestió. Per tant, i no només això, sinó que amb les mobilitzacions contra la sentència del procés, doncs hi va haver gent que els van detenir, van passar per Via Laietana i van estar maltractats allà. O sigui, que ens posa de manifest aquesta situació que no s'acaba. Després ens parlarà sobre casos d'abans, casos d'ara. Suposo que es van succeint, no? Els casos, les persones que denuncien, les persones que m'expliquen. Sí, vull dir, aquí hi ha gent fins i tot que havia estat
detinguda i torturada abans, diguem, durant el franquisme i després. Això és una qüestió, diguem, que... I una de les qüestions és que el règim, diguem, el franquisme passa de tenir una sèrie d'enemics i, per tant, de persones perseguides, a després a seleccionar aquestes persones i unes altres. I llavors, podríem dir, dels anys de l'any 78 cap aquí, els que hem rebut és, per una banda, l'independentisme i després, per altra banda, també l'esquerra, podríem dir, l'esquerra, no sé com dir, l'esquerra extraparlamentària o així, que també hi ha grups anarquistes i grups així, doncs són els que han seguit en aquest sentit reprimits i que han passat per aquesta comissaria. També després entrarà en matèria, Josep Cruanyes, gràcies. Vinga, presentem ara la Pilar Rebaque. Ella és advocada. La seva trajectòria professional s'ha centrat especialment en la defensa dels drets de les dones i del col·lectiu LGTBI. Lluita també contra la violència masclista. Ha estat presidenta de la Comissió de Dones Advocades del Col·legi de Barcelona durant 8 anys. És membre actualment de la Comissió de la Dignitat i de la Sectorial de Persones Represaliades de l'ANC. També això doncs, és el que l'ha portat aquesta tarda aquí. Forma part també de diferents entitats defensores dels drets humans i contribueix fent divulgació a través d'articles, publicacions, conferències, entrevistes, sempre Pilar explicant una cosa que és molt dura per tu, que és que tu vas viure a Via Laietana en primera persona. I avui em deies per telèfon, no és fàcil explicar-ho. Per què ho fas? Aquesta és la pregunta amb què volem començar. Per què és important explicar el que va passar allà? Hola, bona tarda. En primer lloc vull demanar disculpes perquè ens l'hem retrasat una mica. Ha sigut l'entrada una mica complicada. Jo ho explico perquè som entitats memorialistes i en principi jo entenc que hi ha tres premisses importants, que és la veritat, la justícia i la reparació. I després, sobretot, la no repetició del que va passar. I per tant, per saber les coses, s'han d'explicar. Per molt doloroses que siguin, doncs, una de les facetes importants de, que jo en aquest moment doncs, estic desenvolupant, no jo, només jo, sinó moltes altres dones, és precisament doncs, explicar què és el que ens va passar i què és el que ens van fer el fet de ser dones en aquella comissaria. Doncs jo crec, si us sembla, per entrar en matèria, per fer-nos la idea. Després entrarem a discutir què ha de ser, entraran ells, vosaltres també, discutir què ha de ser. Via Laietana 43, com està la situació, però clar, hem de saber què va ser no? En el passat. La Pilar ens ho pot explicar. Què era, com funcionava i què us va passar, personalment? Via Laietana està molt bé de saber una mica quina és la història de Via Laietana. Via Laietana, jo m'ho portava preparat en aquest sentit i us ho vull explicar. A veure, quan sabem les coses o quan coneixem les coses, és important saber tots els detalls d'aquestes coses, perquè llavors això ens dona més comprensió. En principi, la Generalitat Republicana va adquirir l'edifici el 1973. Allò era per ser la Comissaria General d'Ordre Públic. I, sota les ordres de Frederic Escoffet, el 19 de juliol del 36, va dirigir la resistència contra l'exèrcit sublevat. O sigui, Via Laietana és de la Generalitat Republicana. És des d'un principi. Quan els franquistes van ocupar Barcelona, el 39, van requisar Via Laietana i llavors allà hi van establir la prefectura de policia, des d'on se'n va dur a terme tota la repressió política de l'Estat contra la dissidència. En aquest edifici, que és el que més o menys la nostra generació coneix, hi havia el nucli de la Brigada Político-Social, que aquesta brigada abastava totes les accions a tot el nostre país. L'Antonio Juan Greix, que suposo que tots ja l'heu sentit alguna vegada,
Estava a Barcelona des de l'any 1941, després de 20 anys dedicat a la repressió del comunisme i d'haver fet un curs als Estats Units el 1958, es va fer càrrec el 63 del comandament de la 6a Brigada Regional d'Investigació Social. Tenia a les seves ordres 64 agents i es van estrenar el 63 amb la vinguda de Franco a Barcelona. La 6a brigada aquesta és la que es coneix indistintament com a social o político-social i era el nucli central de la repressió política. La brigada político-social, ho dic en castellà perquè és la brigada político-social, vigilava, detenia, interrogava i fabricava les proves perquè les persones que passaven per allà fossin condemnades a penes, que podien anar des de la presó fins a la mort. La principal eina que tenien per aconseguir això era el maltracte, la vexació, la humiliació i la tortura. Dialectana va ser creada prenent de model la Gestapo, que va ser assessorada per Paul Pinzer fins a la Segona Guerra Mundial. Estava organitzada per grups. Tenien els despatxos al primer pis. Als pisos superiors hi havia les sales d'interrogatori, que eren les sales d'interrogatori i de tortura. I als soterranis hi havia les barjoles. Eren les barjoles que eren humides, sense cap mena d'higiene, on hi havia un assentor que era inaguantable d'humitat, de ronya i d'orins. La brigada político-social estava dividida per grups. El grup 1 era d'afers laborals. El grup 2 era d'activitats catalano-separatistes. El 3, d'activitats comunistes. El 4, d'activitats trotskistes, anarquistes i socials. El 5, d'escoltes i secretes. El 6, de servei de guàrdia. I el 7, d'universitat. Això era Vilaretana. Què més era Vilaretana? Vilaretana significa, per a les persones que hi han passat, repressió, tortura, vexacions i humiliacions. Un tracte molt cruel i degradant. I a més, es tenia un sentiment de que podien fer amb tu el que volien, amb tota la impunitat del món. El patiment de Via Laietana no només era físic, sinó que també era emocional i psicològic. A mi, al principi jo estic aquí per explicar-vos això i per tant us ho explicaré a mi. Em van detenir el 1970. Tenia 18 anys. Treballava i estudiar. Estava vinculada al moviment estudiantil, era d'ideologia trotskista, si bé no militava cap partit. No ho he fet mai, sóc molt disciplinada per seguir una disciplina. Em van detenir a la Rambla de Barcelona, davant dels magatzems del CEU. I era amb una manifestació contra el Consell de Guerra de Burgos. El Consell de Guerra de Burgos va ser un sumarici que es va fer contra 16 militants d'ETA. Se'ls acusava d'haver fet diferents delictes, però hi havia 3 morts, o sigui, se'ls acusava d'haver 3 morts. El mentor Manzanas, que tothom ja sabem què és, que era el cap de la brigada d'investigació de Donosti, el José Pardines, que era un guàrdia civil, i un taxista, Fermín Monasterio. Es demanaven 6 penes de mort i quasi 800 anys de presó. Arrel de totes les mobilitzacions que van haver-hi, la tancada d'intel·lectuals a Montserrat i el ressò internacional, les penes de mort van ser commutades, cosa que no va passar amb el Puig Antic, ni va passar amb el Xiqui, ni va passar amb els tres del Frac, ni amb l'altra dreta que es van carregar.
el 75. O sigui, el 70, tot aquest ressò es va aconseguir. Violetana és, són insults, o sigui, eren insults, eren puta, guarda, bufetades, empentes. I una de les coses que ens feien, això que ens feia amb moltes dones de les que he parlat, era que ens tenien dretes de cara a la paret. Dretes de cara a la paret, sense moure's. Sense moure's. Quietes. Hores. I a darrere tenies els dos paios aquells que anaven murmurant, que anaven murmurant, tu no sabies el que deien, però de tant en tant se t'apropaven, et tocaven per l'esquena, et parlaven fluixet a cau d'orella i et deien totes les porcades del món. Aquelles porcades eren el de menys, el fastigós era aquell alè que senties al coll. Això de tenir-te dreta, de cara a la paret, sense moure't, ja us he dit, és una constant que he pogut amb, tot el, amb totes les dones que han vingut allà a Violetana que han donat el seu testimoni, totes coincidim amb el mateix. Nosaltres els haurem pagat, en un altre doncs, hi havia la guia telefònica. La guia telefònica era un element d'allò d'aquells de bufetada important. I després hi havia coses que també he constatat en aquest, per tot el que he parlat amb les altres dones i les companyes, i era una cosa que ens feien a nosaltres i que els homes no els hi feien. I era el vàter. Tots els homes expliquen que quan anaven, estaves a la cel·la i vas anar al vàter, no? Els homes, quan anaven al vàter, en aquell moment, no sé si ho recordareu, sempre hi havia un ganxo a la paret, amb els bars, amb paper de diari tallat de trossets. Llavors això és el que hi havia. Llavors agafaves un tros de paper d'aquell, els homes sempre ho expliquen, i llegien. Estaven tranquils allà dins, aquella sensació de tenir un tros de diari i poder llegir, els donava una sensació de llibertat. El Marc Procés, l'últim dia, ens explicava que ell va llegir la seva detenció i el que estava fent Esplugues per ell, precisament per un retall d'aquest. A nosaltres les dones no ens tancàvem la porta. A nosaltres les dones ens acompanyava la policia, ens deixava la porta oberta i per tant ni descansàvem ni res de tot això. És a dir que aquest plus era un plus que només ens feien a les dones. Què més hi havia? La regla. Les dones tenim la regla, però la tenim sempre. Si normalment quan entraves a comissaria, si tenies la regla, normalment quedava aturada, pum, es tallava. I si es tallava anava bé, perquè llavors no els havies de demanar res en aquella colla. Però també podia passar que fos al revés, que vingués de cop. Totes ho sabem, has encontrat, quan tens un sotrat, cataclom, allò baixa. Què passava? Doncs que clar, havies de demanar que et donessin la compresa, no? Doncs bé, això trigava, i trigava, i trigava. Trigava perquè et fessis ben bruta, perquè et taquessis, perquè veiessis, tot això. Aquestes coses són coses que jo les he comentat a moltes dones i és curiós perquè en el moment en què parles és quan ens adonem de que això era especial per nosaltres. Perquè per la policia franquista una dona dissident era pitjor que un home dissident. Per què? Perquè no complíem a l'estatus de dones obedients, de dones sotmeses, de dones doncs, que havíem de creure i havíem de creure, no? Les cultures sempre han tingut aquest biaix de gènere molt important per les dones. I amb un contingut paternalista, obsè i pervers. Les dones que passen per la Via Laietana
cada una ha anat explicant coses diferents. Totes coincidim amb el vàter i amb la regla, totes, totes. Però unes diuen que tenien un tracte doncs, més paternalista, els diuen que va una nana com tu, estudiat, com és, de bona família, no? O sigui, aquesta cosa que els homes no passava. Jo sempre he pensat que aquest viatge era perquè ens volien humiliar, perquè ens volien degradar i ens volien vexar i ens volien embrutir per ser dones. Abans, quan el Pep comentava això de fins ara, una de les detingudes arreu de la sentència del procés va ser la Xènia García. La Xènia García va venir a Vila Ventana i ho va explicar. I el que explicava, amb els anys que han passat, doncs explicava exactament el mateix, diferent, però era bastant semblant al que havíem viscut i per tant amb la Xènia hi tinc un lligam una mica fort en aquest sentit. Però per les dones això no ens acabava quan sortíem de Via Laietana. Quan les dones sortíem de Via Laietana, els homes els portaven a la model i llavors en allà ells sí que descansaven. Però a nosaltres les dones no ens portaven a la model, ens portaven a la presó de la Trinitat. I llavors allà ens esperaven les cruzades evangèliques. Les cruzades evangèliques eren monges seglars que regentaven la presó. Llavors, què passava amb tot això? De clar, que ens volien reeducar, perquè clar, érem dones esgarriades, dones dissidents, que no havíem assumit aquest rol domèstic que ens volia imposar el règim. Ens tenien separades, o sigui, les dones, les preses polítiques, sempre, en aquella època, volíem estar junt amb les preses comuns, socials, que se'ls llogaren, i això estava mai a la vida ho vam aconseguir, mai. Per què? Perquè com que les havien de reeducar, nosaltres era una influència dolenta, era una influència dolenta. De totes maneres, la presó de dones, aquí a Tarragona, les Oblates, també seria digna de parlar-ne un dia, perquè també seria una cosa. Vaja, que us animo a que parleu de les Oblates, perquè Déu-n'hi-do aquí a Tarragona. Acabaré. I us voldria... La repressió de les dones sempre ha creat la vexació i l'humiliació. I els franquistes no podien suportar la residència de les dones. Pensem, no oblidem, que un dels pilars del franquisme era la unitat familiar. I a les dones se'ns havia d'educar per ser bones mares i per ser bones mares. No podíem ni voler, ni pensar, ni res que no estigués ja escrit i que anéssim pel bon camí. I pel franquisme, la família conservadora era el fonament de la nació. Per això, una de les màximes del franquisme era que l'Estado liberarà a la mujer de la fàbrica i del taller. La dejarà en casa, cerradita, para que no se mueva. Via Laietana va ser un centre de repressió política durant tot el franquisme, però no només de repressió política. Va ser un centre de tortura pel col·lectiu LGTBI, per si els aplicava sistemàticament la llei de perillositat social. I sobretot, també molt, pel poble romaní, pel poble gitano. O sigui que era un centre de repressió per tothom que era dissident, per tothom que era diferent. I això hem de tenir en compte. Per això, la Comissió de la Dignitat, l'any 2005, ja vam començar a reclamar això. I des del juny de l'any passat, la Comissió de la Dignitat i les persones represaliades de l'AEC ens hem ajuntat i cada primer i tercer dimarts de cada mes fem una concentració davant de Via Laietana. Venen dues persones, alguna de les persones que estan detingudes, i ens explica la seva experiència allà. I dic experiència per dir-ho d'una manera bonica. I per què ho fem? Per què ho fem? Perquè entenem que, atès a la seva significació de repressió durant el franquisme i fins avui, Via Laietana s'ha de convertir
com un centre d'interpretació i memòria de la repressió i de les tortures, on les dones hi tinguem una presència. I no ens aturarem fins a aconseguir-ho. De la mateixa manera, doncs, que hi ha un centre a Berlín, a l'Estasi, o un centre a Budapest, que és el Horror, o a l'Argentina, o a Xile, o al Brasil. Per tant, això ho continuarem fent fins a aconseguir-ho. I no pararem. No ens aturarem. I no ens aturaran. Moltes gràcies. Gràcies, Pena. Després esperem que contribueixis també quan fem més a la taula, més la taula rodona. Ara ens hem posat en situació, no? Ja sap de què parlem. Vicenç, et toca. Seria aconseguir aquest centre o almenys despolicialitzar, digueu-ho així, via l'Aita 43, que és ara mateix el repte més important que tenim al Memorial Democràtic? No. Sí, no, vull dir que és una part d'un repte general, que és el de, per dir-ho així, de retornar el conjunt de les memòries viscudes per aquest país i sobretot les memòries del poble. Per què hi ha un memorial democràtic? Perquè les memòries d'un període brutal de la nostra història, brutal, extraordinari, d'una densitat enorme, han arribat a l'espai públic institucional. És a dir, hi ha historiadors que fan les guerres carlines, hi ha historiadors que fan les guerres d'Àfrica, però no hi ha un memorial sobre aquestes coses, perquè bé, volem saber la veritat, volem tenir coneixement, però no hi ha, per dir-ho així, una distorsió forçada de la memòria que necessita ser, per dir-ho així, corregida. Hi ha memòries que han estat ocultades, memòries que han estat rellegides, memòries que eren així i s'han presentat així, memòries que han estat exaltades injustament, memòries que han estat insultades injustament. Doncs va, anem a fer una operació general de que les memòries puguin ser en el servei públic tal com són, tal com les persones han viscut, tal com ens acaba d'explicar. Aquest és el repte. Ara, si diguessin, escolta, saps què? El dia que tinguem això de Via Laietana, tinguem el memorial. No, perquè primer, perquè hi ha més Via Laietanes, però també perquè l'objectiu és més global. Jo, si em permets, perquè no puc aportar experiència personal, que jo crec que és una dada fonamental per una taula rodona com la d'avui, i permetem que faci una altra cosa, no? Perquè cadascú pot fer el que pot fer. I és una reflexió que en part ja la portava de casa, però en part anava a passar. Escolta, quina relació tan bèstia que hi ha entre els llocs i la memòria. Si ara ens diguéssim, molt bé, farem una enciclopèdia explicant tot el que passava Via Laietana dia per dia, hora per hora, persona per persona, amb tots els noms. Però tirarem Via Laietana a casa. Diríem, no. No, ja hi ha avui l'enciclopèdia, ja hi ha avui la veritat. Però el lloc no és neutre, els llocs no són neutres. La memòria viu a la paraula, viu en el record, viu en la narració, la teva, la primavera, tots els que hem pogut explicar la pròpia experiència. Però la memòria viu també en els llocs. I per tant, ens relacionem amb els llocs, anem amb els llocs per preservar la vitalitat d'aquesta memòria. I per tant, el que passa en els llocs no ens és neutral, no ens és indiferent. I aquí això planteja un tema de fons, que és Via Laietana, però va més enllà de Via Laietana, que són els espais de la Guerra de l'Ebre, que són els espais de la repressió de qualsevol lloc, que és el Camp de la Bota, que són molts espais que és... Què en fem? Perquè sempre, quan hi ha hagut un canvi de règim, o si vam dir un procés revolucionari, seria una part d'un canvi de règim, els espais significatius han canviat d'ús. Sempre! I per tant, la sospita és que si n'hi ha un canvi d'ús, és que hi ha un canvi de règim.
Ara enllaço, puc enllaçar? Enllaça, però deixa'm que... No, dos minuts i mig, no? Aquests canvis durs han sigut una manera de donar referència, i hem de triar quina és la nostra. Per exemple, en molts processos revolucionaris, de canvis de règim, el símbol de l'opressió i de la repressió ha estat destruït. Diguem-ne, espontàniament, la presa de la Bastilla, per tant, fotem la Bastilla a terra. Quan hi ha les primaveres àrabs al Caire, van a cremar el lloc militar de la policia de Mubarak. Hi ha un primer instint de dir, escolta, què en fotem d'això, què ens recorda el dolor, què ens recorda mal, fotem a terra. Però hi ha una cosa que ens fa sospitar que això no va bé, que és que els primers que tenen interès en fotre a terra, normalment, això no es comportava. Ara fa una setmana justa, el diumenge passat, era Miranda de Ebre. Miranda de Ebre és el camp de concentració, més camp de concentració que es fa a Espanya. És a dir, més a la manera nazi, el que més s'assembla. Hi ha camps de presoners, hi ha moltes coses molt terribles, però aquest és el més. No queda res. Diu, hosti, com és que vol tirar a terra? Diu, no, va tirar a terra ells. Als anys 50, quan es va començar a rentar la cara, van dir, fotem una fàbrica i això, i que no em quedi res. Per tant, si ells ho volen amagar, potser sí que és una pista de que nosaltres volem mantenir-ho, però modificant-ho. El que no té sentit és dir, el que ens assenyalaria que no hi ha hagut un canvi real és que algú no s'ho digués. No només l'ús, per dir-ho així, pervers, que diríem també, però fins i tot l'ús no pervers. Alguna cosa que és significativa no pot continuar sent el mateix. I jo crec que això s'ho planteja. S'ho planteja, òbviament, a Via Laietana, a Santa Teresa Guanya dels Caídos, en un altre sentit, ens ho plantegen moltes coses. Hem de descobrir-ho com si no hagués passat mai? Sospito que no. Els règims totalitaris, hi ha un moment que es creuen impunes. I quan es creuen impunes, deixen rastres. El Raif dels mil anys s'ho apuntava tot, perquè quan no hi havia mil anys, mai els passarien dubtes. I els soldats nazis es feien fotos fotent el tiro a les dues. Perquè hem d'amagar si estan fent el que hem de fer. Però hi ha un moment que els règims totalitaris veuen el seu final i diuen, no, el que hem de fer és esborrar. Jo crec que la nostra feina no és esborrar. La nostra feina enlloc, ni en via l'edat enlloc, no és mantenir la continuïtat, la nostra feina és rellegir, contextualitzar i explicar. Perquè la gent continua, és a dir, totes les religions, això no és una religió, però com si fos, totes les religions fan pelegrinatges, els llocs, perquè els llocs estan carregats. Els llocs no són... Ens importa el que passa amb els llocs. I els llocs ens diuen coses. Perdó, No, no, perfecte. Vas obrir temes. Jo el que passa que he d'anar enllaçant. I mira, enllaço amb una cosa que m'ha dit el Josep abans per telèfon. Diu, és que a mi em fa la impressió, perquè clar, tu ens has de sentir una mica per enllaçar també amb avui dia, amb aquests casos que deies tu que ja es remeten als anys 90. I fins i tot, bé, coses que encara s'estan traient a la llum. Deies, em fa la impressió que no és que estem vivint una continuïtat del franquisme, sinó que això de la repressió és algo consubstancial a l'Estat. Sí. Explica'm, el titular, tot el que es va fer. De fet, si analitzem la situació, el comportament del franquisme, en el sentit de la repressió i com es dirigia, a través de la policia i sobretot a través d'utilització dels tribunals, de tribunals d'excepció per penalitzar activitats que són drets fonamentals, la llibertat d'expressió, l'organització, etc. i les persones que volien enderrocar aquest règim com fos. Aquesta actitud, de vegades es planteja de dir, no, això és el franquisme, és el franquisme i ara segueix el franquisme. De vegades es parla molt aquests dies de dir els tribunals són neofranquistes o segueixen la mateixa tònica, no s'ha fet net, però ens equivoquem. L'Estat espanyol
L'estat espanyol, jo dic que és, com has dit tu, un substancial, la repressió en l'estat espanyol. El segle XIX, Catalunya, és un segle on es viu en permanent estat d'excepció. Permanent en estat d'excepció, en aquell moment podia dir estat de guerra. Qui manava a Catalunya eren els capitans generals. No eren els governadors. Governadors civils eren uns elements administradors i poca cosa més. I al final del segle, en el moment en què teòricament es munta la restauració, una nova constitució, etc., que pretén ser un règim, diguem, més homologable democràticament, en aquell moment, quan comencen a sortir amb força els grups dissidents, diguem, que han estat esclafats al final de la Primera República, va sorgint el catalanisme, va sorgint el moviment obrer, es van fortint, etc. En aquell moment, l'Estat fa una llei d'excepció, agafa el delicte de rebel·lió, el modifica, no sé si us sona això, el modifica delictes, el modifica i l'adapta en una situació, diguem, d'un delicte més menor, diguem que no tant de pena, però que evidentment, és una penalitza activitats polítiques contra el règim, contra la unitat d'Espanya, etc. El 2007 es fa la llei de jurisdiccions que fan, diguem, una volta més encara d'apretar, sobretot penalitzant, com que hi havia volgut el cucut, hi havia la premsa que se n'enreia, doncs penalitzant la premsa. Un dels delictes de sempre era el delicte d'opinió i el delicte de premsa durant tot el segle XIX. Directors dels diaris passaven periòdicament per la presó, els diversos diaris. I aquesta situació es manté, durant fins a la República. I el franquisme torna a reneixer amb tota la seva força. O sigui que aquest sentit de repressió es segueix mantenint. I no s'acaba a la fi del franquisme. Com hem vist, perquè si veiem claríssimament que la repressió, les tortures, les detencions, etc., segueixen practicant-se de la mateixa manera i amb la mateixa brutalitat contra grups que es consideren dissidents, doncs des d'aquest punt de vista veiem que tot això segueix, no s'atura. I veiem la situació que és avui. I avui. Què vol dir? Quan parlem de memòria, parlem del que se'n diuen polítiques de justícia transicional, que són uns plantejaments que estan teoritzats, les Nacions Unides ho treballen, etc., que són els països que han sortit d'una dictadura, d'una situació de repressió, han de fer una sèrie de polítiques per donar el tomb d'aquesta, sortir d'aquesta repressió i crear un nou estat fortament arrelat amb la democràcia. I per això es parlen, per exemple, de les polítiques de no repetició. Aquestes polítiques de no repetició que van adreçades? Van adreçades a la Junta, a l'ensenyament, van adreçades als cossos policials, de policia, de justícia, perquè es faci un tomb i es transformin i assumeixin realment els principis democràtics. El que està passant avui ens demostra que això no s'ha fet. S'ha pretès dir que una transició modèlica, però una transició, diguem, d'aparador, en aquest sentit. Però tot això no s'ha fet. I què passa? Doncs que d'alguna manera les mateixes... Jo, mireu, posarem un exemple. No sé si... suposo que us en recordareu que fa... deu fer ja 4 o 5 anys, perquè ja ha passat molts anys, 33 jutges es van manifestar a favor del dret a decidir, van fer un document. I van sortir al cap d'uns dies a la Razó, totes les seves fotografies. Això d'on venia? Doncs venia d'un informe de policia que havia fet la policia sobre ells. Van fer un informe, van posar totes les fotografies en aquest informe i van fer sobre què pensaven, què deixaven de pensar i tot això. Això és un estat democràtic? Això és un estat democràtic? I he portat un recurs que encara belluga amb el procediment de protecció de dades i en aquest recurs vaig acompanyar una cosa per fer evident la situació, que era que l'any 66 s'havia fet un homenatge a un advocat
il·lustre que feia 90 anys, que era el... Sí, en Esports i Blasell. En Esports i Blasell. I en aquest acte doncs, es va fer com un manifest d'adhesió en aquest homenatge i van signar moltes persones. Moltes persones que eren a l'exili, per exemple, en Pau Casals, molta gent doncs, va signar. Doncs la policia de Barcelona va fer un informe gairebé clavat a aquests jutges, que era agafar totes les persones que havien signat i aviam qui eren, que era una d'aquestes. Què feien? En Casals deien que era un pretès pacifista, que el que era una persona que va donar suport a aquells assassins de les brigades internacionals, deia això, etc. Cadascú anava dient el que fos. Però era el mateix, era el mateix. I això hem vist, per exemple, doncs, amb el que és la repressió. I fins i tot, aquí hi ha una qüestió que la pròpia Generalitat ha de... Aviam, el conseller d'Interior ja ha fet algun moviment en aquest sentit, que era en el sentit que, per exemple, l'aplicació de la llei Mordassa. L'aplicació de la llei Mordassa, una llei, s'ha fet d'una manera absolutament, diguem, contra els drets humans. Què passa? D'on surt aquesta situació? És que no estem en un estat democràtic? No. Doncs estem en un estat que es produeix un fet estudiat pels juristes, que és el fet del doble estat. O sigui que tenim un estat on perfectament funciona tot el que és la justícia, no tindràs un desnonament, ni et tracten, etc. Tal, i després hi ha un altre estat paral·lel on aquestes garanties desapareixen, on els que es consideren enemics, diguem, no hi ha cap mena de garantia. L'aplicació, diguem, en aquest sentit, dels tipus penals, les multes, les penalitzacions, la intervenció de la Guàrdia Civil, de les policies, doncs, distorsionant els fets precisament per produir aquesta penalització, etc. Tot això es produeix. I això, aquest model, és el mateix que es produïa amb la restauració, és el mateix amb què es produïa el franquisme, i és el mateix que tornant a viure avui. Llavors, la Via Laietana què representa? Quan dèiem els llocs de memòria. És important Via Laietana per una cosa. No només per fer memòria d'una sèrie de fets històrics que s'han de tenir en compte, perquè si volem no repetir, hem de tenir clar què va ser la policia, què feia, i per tant, Via Laietana el que ha de ser és un mirall del que no ha de ser, sinó que de tota manera el que és Via Laietana també, i això ho hem vist amb els testimonis que han vingut allà, és una via de reparació i reconeixement, perquè una de les qüestions importants que es viu després d'un moment de transició o d'un moment de repressió és el reconeixement de les persones que han patit aquesta repressió. I això ho veiem avui. Però les persones que van viure tot això necessiten això. I els moments en què venen aquestes persones allí i expliquen les tortures que se'ls van fer, per ells és un cert alliberament. És la primera vegada que ho diuen en públic i que hi ha algú que se'ls escolta. O sigui que quan parlem de memòria, no només estem parlant de fets històrics, de dir que ho hem de recordar, que és molt important per la nostra societat, etc., sinó que totes aquestes polítiques de memòria, Violetani és un, hi ha altres elements que són elements reparadors. Per exemple, una cosa com va ser els papers de Salamanca, això va ser un element reparador. O sigui, unes famílies, unes entitats que se'ls havia pres la documentació, se'ls havia robat tot d'una manera violent, doncs el fet de recuperar, encara que fos en part això, era primer un reconeixement i una reparació. Jo recordo que un dia, ja fa anys, va ser a Roses, parlant de memòria. Llavors, del públic va sortir una persona que va fer una paraula, em va demanar la paraula, i va dir, escolti, els informes de la policia, els fitxers de la policia,
es conserven. Però jo vaig pensar que aquella persona va dir que ell era un sindicalista, vaig pensar que tenia un cert interès de consultar, no? I vaig dir, sí, es conserven, tot i que és molt difícil l'accés, però vostè pot mirar. No, no, la por que tenia aquella persona és que es conservessin perquè servissin de repressió una altra vegada contra ell. Això demostra dues coses. Primer, la importància que té d'aquestes persones que han patit la repressió, que els hi fem un reconeixement, perquè no deixa de ser aquestes tortures i tot això un trauma. La gent que explica allò, que explica allò de Vieletana, t'expliquen que no passen per davant de Vieletana, perquè encara els hi fa dolor i por el fet de només veure aquella façana. Sinó que és important, diguem, per a la societat, per superar això, per enfortir els principis democràtics de la societat i de solidaritat, és important fer aquestes polítiques perquè això realment no torni a passar i perquè aquestes persones reconeguin en la societat que és una societat, diguem, que en aquest sentit els defensa i que és un altre règim. Perquè aquestes persones no perceben que han canviat de règim. No perceben. Per tant, des d'aquest punt de vista, un altre fet que ha passat molt pocs dies que ens demostra aquesta situació de no trencament i aquesta situació del manteniment d'aquesta situació. La sentència del president Quim Torra, que va ser dit. Aquesta sentència és una barbaritat i demostra una cosa, que realment aquest estat, aquest doble estat existeix, que hi ha uns tribunals que actuen com a tribunals d'excepció, que no respecten la legítima de les lleis, no respecten els drets humans i avui el dret internacional, i que s'han conjurat per reprimir els enemics. I allò, el fet és un fet molt senzill. Qualsevol ajuntament, qualsevol lloc, pot haver-hi una pancarta posada per qualsevol fet, per qualsevol cosa, per protesta de qualsevol mena de fet, i no passa res. En canvi, aquesta pancarta, que era una pancarta que en definitiva defensava els drets humans, denunciava una situació d'injustícia, com és la repressió política, el tribunal la considera partidista. Això, diguem, és una situació molt greu i que demostra realment que, no dic tot això perquè haguem de deixar Vieletana, precisament Vieletana és un element molt important i és un element significatiu. I és un element significatiu de moltes maneres. Aquest sagrat que dius, perquè quan hi va haver totes les manifestacions contra la sentència, les detencions, moltes manifestacions passaven per Vieletana, perquè és un símbol de la repressió i la gent jove també té aquesta memòria, que és en aquest sentit un símbol de la repressió. I per tant, d'alguna manera, és important la memòria perquè ens ajuda, diguem, a superar el passat, però ens ajuda a veure el present i les qüestions que realment necessitem d'alguna manera superar i per poder tirar endavant, per poder ser un país on els ciutadans no siguin reprimits, no siguin perseguits i els que han sigut pensin que estan en una societat que els defensa i que poden viure tranquils i dormir tranquils. Moltes gràcies. Perquè a cada cosa que deies el Vicenç deia, jo volia afegir alguna cosa, mira la plata, jo tinc algú que dic, has fet tantes al·lusions, has de veure un munt de temes, Josep, no sé com ho mancarà ni això, un munt de temes. Però vull dir, perquè després m'agradaria també l'última intervenció de la Pilar i després potser que hi hagi la pública també. No, jo anava dient perquè volia agafar fins, perquè em semblava que hi havia fins en els que hi ha portat una cosa, que no sempre és com amb el barret del Maduriol, a vegades
l'ensenyaré. Un és un barret d'escriptor. Els escriptors, segur que els mestres, segur que n'hi ha aquí de mestres, perquè n'hi ha per tot, vull dir que segur que n'hi ha, valorem que els textos estiguin ben puntuats. Els signes de puntuació, que els meus nets opinen que és una animalada i no sé per què hi són, els que escrivim i sabem que són molt importants, molt importants. Hi ha un signe de puntuació molt important, que és el parèntesi. El relat oficial de l'Estat espanyol és que el franquisme va ser un parèntesi en la història d'Espanya. I com deia, el franquisme no ha estat un parèntesi. El que va ser un parèntesi és la República. Perquè un parèntesi, els signes de puntuació molt importants, saps quan comença i saps quan acaba, i remarques clarament que la frase ha començat o que la frase ha acabat i que ja és diferent de la d'abans. Ostres, la República comença a un 14 d'abril cançons i el carrer, i acaba un 1 d'abril en el dia de hoy, que el pico desarmado de l'Ejército Rojo han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares en la guerra determinada. Parèntesi, parèntesi. Però el franquisme, l'esforç de dibuixar un parèntesi de tancament no l'ha fet mai. Per tant, no està entre claudatos el franquisme. Sabem com comença. Sabem que abans del parèntesi de la República hi ha la dictadura de Primo Rivera. Sabem que la restauració feia veure que era una cosa i era una altra. El parèntesi. Quins són els tancaments de parèntesi? Mira, la tana. És un parèntesi com mil. Com? És a dir, canviar a Tribunal d'Ordre Público per Audiència Nacional no és fer un parèntesi. No és fer un parèntesi. És posar una coma. No és fer un parèntesi. I l'altre fil, tenia dos més, però els fes molt ràpids. Un, el que deies de la reparació. En altres paraules, és el que volia dir jo també. Apareix, què apareix a les memòries? És reparar-les. Dic que no estiguin amagades, que no estiguin ocultades, és amagades. I si em permeten, una última recollida d'un fil per posar-hi una metàfora sobre. Jo, que la tinc escrita per allà, vull dir que no, és improvisada d'ara. Diguem, això de la democràcia plena, que ens diuen dies que dia no, és com un telèfon mòbil que funciona, però hi ha trossos on no té cobertura. No, ja va, per trucar, ja. Però quan te tens uns segons quins telèfons, ostres tu, aquí, el telèfon de la democràcia plena no té cobertura. I jo crec que hi ha tres territoris on no té cobertura. Clarament. La monarquia, la unitat d'Espanya i el judici del franquisme. Que són tres territoris connectats. Que diguem-ne que un no aguanta l'altre. Que no són independents, que són territoris, per dir-ho així, compartits. En altres espais, el telèfon funciona, però quan entres a qualsevol d'aquests espais, el telèfon ha deixat de tenir cobertura. Jo crec que hem viscut d'una manera, diguem-ne, dramàtica, molt d'una manera dramàtica, aquest doble estat. L'estat amb cobertura i l'estat sense cobertura. I fer servir metàfores de telèfons mòbils no és el més oportú en dies com aquests, però no portava a posar-la. Molt bé. Mireu, si us sembla, voldria interpel·lar la Pilar, perquè a més em donaràs peu a passar-li la pilota amb ells. Això que deies de la nova cobertura, Vicenç, recordo una entrevista de Pellegrins, una entrevista que vam fer a TV3, perquè justament vam fer pocs dies que t'havien elegit com a director de Memorial Democràtic, dir que la policia, el número 2 del Ministeri de l'Interior, va dir que Via Laietana és un símbol de servei públic i de democràcia. Per tant, no te'n recordes, no? Que a més tu posaves l'exclamació, deies que a més ha dit que les generacions estan reixint, o sigui, anem demanant pitjor. T'ho dic perquè aquí interpel·lació política, ho deies tu abans, no hi ha possible negociació. I a tot això la Pilar em deia abans, quan preparàvem la xerrada d'avui, dius que els drets i els canvis, els drets, l'adquisició de drets, només s'aconsegueix amb la lluita ciutadana. Què volies dir? Que no hem d'esperar que ens ho facin de dalt, sinó que és la formiga, és el que feu vosaltres una vegada al mes davant de Via Laietana? Sí, a veure, la lluita ciutadana és bàsica. És bàsica. El que fem la lluita ciutadana és avançar sempre. I les entitats memorialistes
si en aquest país s'ha aconseguit alguna millora en tema de memòria, ha sigut perquè entitats memorialistes han tirat del carro. O sigui, ningú ens ha regalat res, ningú. Mireu, parlant d'exemples, és el que et comentava abans. El 1973, a Reus, van haver una detenció de diferents militants del JAR. Vosaltres feu que sigui de coneixes, no? Entre ells hi havia el Cipriano Martos. El Cipriano Martos, sabeu que el van torturar fins a l'extrem que li van fer beure un còctel Molotov, o sigui, el que és l'àcid sulfurós. Arreu d'això, doncs, va morir. La família no va poder estar amb ella, la mare tampoc, i al final va acabar, un cop mort, enterrat a la fosa comú del cementiri que hi ha a Reus. Allà la família ha intentat per tots els mitjans aconseguir que se'l pugui desenterrar i portar-se a la casa i a la Granada i per tant el volen a casa. Tenen tot el dret. Doncs hi ha una bona notícia, que fa poc doncs la Conselleria de Justícia va dir que dins d'aquest semestre, això almenys sortien els diaris, aquest semestre, doncs el Cipriano serà desenterrat i serà portat a casa. Això no ha sigut perquè de cop i volta un dia s'han llevat i mirat i mirat a ell. Això aquí a darrere, hi ha hagut una entitat que és el Col·lectiu Republicà del Baix Llobregat, que ha mogut el cel i la terra i porta anys lluitant per això, i no només ell, sinó que totes les altres entitats memorialistes que els han donat suport. Per tant, això s'ha aconseguit, no? Perquè hi ha hagut gent al darrere que va tirar endavant. I quan parlem dels papers de Salamanca, els papers de Salamanca sí que va haver-hi uns quants que vam començar, però és que amb els papers de Salamanca vam tenir tot un país al darrere. Tot un país alçat al darrere. I per tant, quan tu tens tot un país al darrere, aconsegueixes moltes coses. Després, doncs, això, el govern, les institucions, llavors ja reaccionen, però d'entrada, o hi ha mobilització popular, o vaja, no ens podem quedar a casa amb res. És a dir, allò que deia allà que no s'han de baratir els somnis, doncs els somnis no s'han de baratir mai i hem d'estar sempre al peu del canó amb les coses que volem i que hem d'aconseguir. La bona notícia és que ara us toca a vosaltres fer aquesta mobilització ciutadana a forma de paraula, podeu opinar, preguntar. La mala és que només tenim 10 minutets, en teoria, fins a tancar l'acte. Però estaria molt bé si algú té algun comentari, alguna pregunta concreta per adreçar als primers d'avui. Vinga, 3, 2, 1, eh? No? Vinga. Potser per lligar una miqueta el que has acabat tot lligat, però els papers de Salamanca realment han acabat. I jo diria que m'ha acabat que encara falta una altra cosa. No, encara falten coses, eh? Però el que vull dir-te és que el que va ser els papers de Salamanca, malgrat 4 que, la sensació que tot un país va tirar d'això, la veritat és que ja s'aconseguirà tot el que falta, no? Perquè a més de fet pràcticament tots els particulars i tot això han arribat, tots els particulars han arribat, però el que és la força de la gent, això no té preu. Sí, algun comentari més? Doncs mireu, m'agradaria tancar recollint una mica i tornant a veure la Laietana 43, que ha sigut el títol d'estar aquí, que ens ha donat per parlar, obert un de fils, que segurament donaríem per moltes més xerrades. Però recullo un trosset del manifest que he llegit a internet, que va fer el Carles Vallejo, president de l'Associació Catalana d'Expressos Polítics del Franquisme, el dia, si no recordo malament, crec que va ser a finals d'any passat, novembre, que l'Ajuntament de Barcelona va intentar proposar justament fer aquest canvi, no? Que havia l'any de tant fos un espai, no sé com ha quedat el
tema, no sé si se'n van sortir o no. No, bueno. Sí, sí, va quedar amb un titular periodístic. Sí, és un titular, eh? Sí, no, aviam, de fet sí, l'Ajuntament va fer un projecte, de fet, però de tota manera tampoc s'ha mogut especialment per reivindicar-ho. Saps que m'ha fet la impressió, perquè només m'he vist un parell d'entrades a internet, que això si m'ha quedat més entrades és que no ha acabat de moure's. Digues. Un exemple de la situació. La Comissió de Justícia del Parlament de Catalunya, els hi vam demanar a nosaltres, que demanessin una comissió parlamentària pogués visitar a Vileta, una cosa normal, no? Els diputats poden anar a les presons o poden anar a això. Fins avui, la senyora delegada del govern no vindrà, perquè heu parlat amb el president de la comissió, fins avui no ha contestat. No ha contestat. Sí. Després vam demanar que es fos declarat bé cultural d'interès nacional. El Departament de Cultura va dir que no era la seva competència i vam enviar això al senyor Iceta, que ara és el que està governant. Tampoc ha contestat. No, aquesta demanda, els llocs de memòria són ambivalents, perquè hi ha memòria sobre el mateix lloc que posades. Per nosaltres, Via la Llana és molt important, però ells també. Per ells també. És a dir, si, per això, si els diguéssim al delegat del govern, escolta, deixeu-ho perquè hi fotrem un hotel, o ho tirarem a terra. Potser diria que potser sí. Però fer una cosa que recordi el que va ser, no ho acceptaran, o no, és molt difícil, no compta que ho haguem de demanar, però per ells és el símbol d'una cosa rellevant per ells. Aquest és el símbol d'una presència, d'una presència hegemònica, d'una presència en situació de domini, i quan hi ha aquella frase de dir que la Llana és un símbol de la democràcia, que és. Ja no sé si dediquessis a assessorar gent i dius, escolta, això no ho diguis mai, no ho diguis mai. És a dir, digues el que vulguis, digues la borrada que vulguis, però aquesta no la diguis perquè prendràs mal. Ho diu precisament per això, perquè és un símbol, per nosaltres és símbol d'una cosa, per ells també és el símbol d'una cosa. I ells no volen renunciar a aquest símbol. Serà complicat, però... No, i després una altra cosa, que volen dominar el govern. Perquè van dir, diu, és molt necessari que segueixi sent comissaria, cosa que no és veritat, perquè allà no hi tenen res i la central tenen a la Verneda, un edifici grandiós, que és allà on treballa la policia, però diu, i farem un espai on es recordi això. Això què vol dir? Vol dir que ells aquí pretendrien explicar el seu relat. El seu relat. Jo és que soc més batalladora de tot això. I llavors, a veure, Via Laietana és la pota del centre de Barcelona i per tant és la seva presència. Però els papers de Salamanca era el dret de conquista. I el dret de conquista ens l'hem portat a casa. Com que ens l'hem portat a casa, el dret de conquista, Via Laietana també ho aconseguirem. A veure si us he explicat, deia, és urgent ressignificar l'edifici de Via Laietana i que sigui un memorial, un centre d'interpretació. Diu, però és important no per fer-nos un homenatge a les víctimes com a víctimes, sinó un homenatge per l'actitud moral de la lluita d'insurrecció ètica que van fer. I diu una frase que no t'heu dit, diu, és que no van ser víctimes involuntàries d'una repressió cega. Sabien a què s'exposaven. I va ser un acte moral conscient a sobre les conseqüències. Veieu així? Home, sí, aviam, la gent que doncs passa per Via Laietana i per tant és detinguda per la policia o avui també, és gent que lluita per alguna cosa, no són detinguts perquè sí. Aviam, totes les dictadures, per tant,
Per tant, sí, sí que és un lloc on, evidentment, la gent demostra, diguem, aquesta lluita, demostra doncs, una actitud de lluita, de defensa doncs, del país, d'idees, etc. Hi ha una frase dels carnets d'Alcoi, parlant d'una cosa, parlant d'una cinta, però la frase és utilitzable molt bé, que és que bé que l'enemic coneix el seu enemic. És a dir, l'enemic sap on va a buscar. No surt de la rambla i diu, escolta, va, els que van amb samarreta verda cap aquí. Va a buscar aquells que li representen realment un risc. I per tant, la Fernanda Vallejo és perfectament subscribible. No, des de la perspectiva dels de Via Laietana, els que pujaven allà dintre s'ho pareixien. Des de la nostra perspectiva, els que pujaven allà dintre es mereixen ser recordats per causa, no només pel que van patir, sinó per la causa per la que van patir. Per tant, el Vallejo ens ha comentat que la persona, una persona que havien i toca, ho defineix bé. Què vol dir que coneix l'enemic? No, jo és que part de tot de la Laietana, quan parlem de memòria, no és només memòria per recordar, sinó és memòria de futur, és pedagògic. I per tant, doncs, jo penso que és una eina imprescindible en aquest sentit, sobretot de futur, de pedagogia. Doncs seria que més intervenció tancaríem aquí. Ara? Ara? Ara. No, de fet, ja ho demanàvem, ja ho argumentem així, ja ho argumentem. Vull dir que com que havia sigut, a més hem traspassat l'altre públic, no? És que ho traspassa molt difícil. És el que demanem, eh? És el que sí, va. Sí. I el Pere volia... Sí, ja no, és una roca. De la mateixa manera que hem estat tant de temps i suposo que ens seguirem reivindicant i exigint el retorn de Via Laietana com un espai de memòria, com un espai de recuperació, sobretot anímic, de la gent que va patir. Us sembla que això també passarà algun dia amb l'edifici que hi ha davant del Corte Inglés, el dia 9? Ah, Quan es va inaugurar, no sé si encara deu ser de la pintura, a la sala principal hi havia una gran pintura d'homenatge a Torres. Hi ha fotografies de la inauguració de l'edifici i potser encara sí que és bo. Però l'escana encara potser és bo. Sí, sí, sí. Sí, sí. Sí, de totes maneres, això com hi ha una cosa així de primícia, allà hi ha tot un grup de dones que hem passat per la Trinitat, perquè clar, quan parlem de presons, doncs sempre surt la model, com si fos l'única. I la presó de dones, la Trinitat, va ser tela marinera, que diuen els castellans. Doncs hi ha tot un grup de dones que estem per reivindicar allò que hi ha una part pel barri i que es facin altres activitats i no només pisos i coses d'aquestes. Posats a donar primícies. Una de les coses que estem gestionant i hem començat a fer, és la primera vegada que ho faig públic, no ho sé dir ningú. Doncs és que demanarem, ja hem entrat en converses amb l'Ajuntament, que Via Laietana, que fa com una mica en una plaça, perquè està l'edifici està tirat enrere, és dels que no es va tirar a terra quan van obrir la Via Laietana, es va respectar i queda una mica més enrere. Doncs allò, anomenar-lo Pla de la Repressió Política. Estem convençuts que això ho aconseguirem abans que es torni, però no sé si farà nos al final sent allà. A Manresa, la plaça que només té un edifici i que era popularment per la plaça del jutjat, ara es diu plaça 1 d'octubre, i el jutjat no l'agrada.
i fer-nos pensar molt. La Pilar Rebaque, el Vicenç Villató, el Josep Cruanyes. Gràcies per venir.